Bona nit. Primer enderroc a Can Anglada. Avui han començat les obres d'esponjament al barri, un projecte que vol millorar l'urbanisme i també crear nous espais verds. I per fer-ho, s'enderrocaran fins a 9 edificis en aquesta zona. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. El ple municipal aprova una proposta en contra de la reforma de les administracions locals impulsada pel govern del Partit Popular. La moció ha comptat amb el suport de PSC, Iniciativa i Convergència i Unió. Es presenta l'exposició virtual Terrassa Inspira. Després de poder visitar la mostra de forma presencial al Castell Cartoixa, ara també es podrà consultar el seu contingut a través d'internet. Tot a punt per les rues de Carnestoltes d'aquest cap de setmana. Milers de terrassencs sortiran al carrer per gaudir de la festa. Unes desfilades que podran tornar a veure diumenge a Canal Terrassa Vallès. Vicky Losada deixa el Futbol Club Barcelona per fitxar pel Western New York Flash de la Lliga Nord-Americana. La migcampista garenca s'incorporarà el proper 17 de març en una de les millors lligues del món després de jugar els seus tres últims partits amb l'equip blaugrana. Ho ampliarem als esports i coneixerem també les reaccions de la terrassenca en un cap de setmana on el Terrassa està obligat a sumar els 3 punts al camp del CUE, la Gramenet. L'equip agarenc no pot fallar, ja que tot el que no sigui una victòria podria comportar també la destitució de Miqui Carrillo. Al bloc esportiu també parlarem d'hoquei herba, perquè torna la divisió d'honor femenina amb l'inici de la segona fase. I a la masculina es veuran les cares als 4 primers classificats. Avui ha començat l'esponjament de Can Anglada. Aquest divendres s'ha iniciat l'enderroc del primer bloc de pisos. El projecte preveu tirar a terra fins a 9 edificis. L'espai alliberat acollirà zones verdes i també espais públics per millorar el barri. L'esponjament de Can Anglada ja ha començat. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila, i l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, han visitat el primer bloc d'habitatges que s'enderroca. És el 255 bis del carrer Sant Damià, el bloc 9. Entre setembre i octubre s'enderrocarà el bloc 7 i a principis del proper any, el 8. Es preveu que finalitzi la primera fase del projecte durant el 2015. Però la remodelació urbanística contempla tirar a terra 9 edificis, amb un total de 184 habitatges i 22 locals comercials. La intervenció suposarà una inversió total de 6 milions d'euros que aporten a parts iguals l'Agència de l'Habitatge de Catalunya i l'Ajuntament de Terrassa. L'espai alliberat acollirà una zona verda i espais públics, contribuint així a l'esponjament i la millora de la qualitat urbana de tot el barri. I per tant aquest procés de regeneració i de reallotjaments suposarà una millora molt i molt important, n'estic convençut, pels que marxen i pels que es queden. La part més complicada del procés i la que ha aixecat crítiques dels veïns ha estat el reallotjament dels propietaris. Els afectats reclamen celeritat. Sobre això també s'ha pronunciat l'alcalde. Fa gairebé 10 anys que estem parlant d'aquest projecte i hem hagut de buscar solucions a cada cas, a cada família. Mari Carmen Carpintero és la primera veïna que va marxar del bloc 9 després de viure-hi 20 anys. Comparteix les queixes d'altres afectats, però ella no ha tingut cap problema. Yo puedo entender a los demás, pero es que yo, entre tu mano, s'han portat superbien conmigo. A hores d'ara, el consistori ha adquirit 39 pisos afectats per aquesta primera fase, tot el bloc 9 i part dels altres dos. 13 famílies han estat reallotjades en edificis d'obra nova de la Societat Municipal d'Habitatge al barri de Torressana. A més, en 7 casos s'ha aconseguit per primera vegada en un procés d'expropiació la condonació del deute hipotecari amb els bancs. La xarxa de solidaritat popular ha aprofitat la presència del conseller per reclamar transport públic a preus assequibles. I primeres accions de la taula de pobresa energètica de Terrassa. L'objectiu és garantir l'accés de tothom als serveis bàsics. L'entitat vol fer ara un miler d'auditories energètiques per tal de conèixer quina és la realitat d'aquesta problemàtica a la nostra ciutat. La taula de la pobresa energètica impulsarà auditories energètiques a les llars de la ciutat. Aquesta iniciativa s'ha acordat en l'última reunió d'aquest òrgan impulsat pel Fòrum de Ciutadania pel Compromís Social.
Es vol fer auditories a un miler de cases per tal de saber més concretament qui té problemes per pagar les factures energètiques i proposar accions de reducció del consum. D'aquesta manera es vol ajudar aquestes persones a fer una lectura fàcil de la factura, trobar aplicacions tecnològiques per reduir la intensitat energètica i promoure pràctiques de consum més eficients. Les auditories les faran un grup d'experts. Una comissió treballarà perquè es duguin a terme a curt termini i per trobar fonts de finançament, una de les quals podria ser a través del Departament d'Empresa i Ocupació. A la reunió també es va tractar el desenvolupament del protocol de serveis socials i empreses subministradores. Un dels objectius és evitar el tall de subministres entre els mesos de novembre i març i també es vol facilitar la identificació de possibles persones deutores. Més coses. L'Ajuntament de Terrassa s'oposa a la nova llei d'administracions locals. El ple d'aquest dijous ha aprovat una proposta en contra de la reforma impulsada pel govern central. La moció ha comptat amb el suport de PSC, Iniciativa per Catalunya Verds i també Convergència i Unió. El ple de l'Ajuntament de Terrassa s'ha posicionat en contra de la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local que vol impulsar el govern central. Amb els vots del PSC, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i Convergència i Unió, s'ha aprovat una proposta de resolució presentada de forma conjunta per les tres formacions per oposar-se a aquesta reforma de l'administració local i la presentació d'un recurs d'inconstitucionalitat. Aquesta moció s'uneix a l'acord del Consell de Governs Locals de Catalunya per impugnar la norma davant del Constitucional, per considerar que es tracta d'un atac al municipalisme amb pretensions recentralitzadores. Aquesta llei, però, en lloc de solucionar problemes, és un atac al municipalisme. És un canvi de model que no entén el que està passant als nostres municipis. En un moment en què la ciutadania reclama més que mai que els seus representants més propers donin resposta als seus problemes. Davant d'això, en lloc d'apropar-ho, en lloc de posar els recursos allà on passen les coses i la gent és protagonista, el que fa aquesta llei és allunyar i dificultar les solucions. Funciona tot bé fins ara en el món local? Probablement no. Però era necessari canviar, innovar, transformar? Segurament sí, però des d'una concepció del reconeixement de l'autonomia municipal, de l'autonomia local, i des del valor de la proximitat en els serveis públics. La cosa no s'arregla, senyor Turmo, amb autoritarisme, amb demagògia, amb simplificació. S'arregla amb més municipalisme i amb més força cap als ajuntaments. El que volem traslladar als terrassencs i a les terrassenques és que avui l'Ajuntament no es defensa amb ell. Avui l'Ajuntament, aprovant la resolució que aprovarem, defensa els ciutadans de Terrassa, defensa els interessos concrets de la gent concreta que viu en aquesta ciutat. I el que diem és necessitem eines per continuar servint adequadament la ciutadania de Terrassa. Això és el que nosaltres volem fer. Per tant, nova invasió de competències, un model anacrònic, centralista, uniformitzador. La proposta de resolució s'ha debatut de forma conjunta amb una altra moció presentada pel grup del Partit Popular, que precisament demanava la creació d'una comissió municipal de seguiment tècnico-política per estudiar i analitzar la implementació de les mesures contemplades en aquesta reforma. La resta de grups s'hi ha oposat. Els populars han estat els únics que han defensat la reforma de l'administració local que vol dur a terme el govern de l'Estat. L'han qualificat de gran avenç per als municipis perquè clarifica competències i garanteix l'equilibri econòmic. Quina és la millor garantia per la continuïtat d'un servei públic municipal? Fixar mecanismes per garantir la seva prestació, que aquest servei es presti, i fixar mecanismes per garantir la sostenibilitat econòmica d'aquest servei, que sigui sostenible econòmicament. I aquests mecanismes són els que fixa la llei 27/2013. És una llei que potencia i impulsa l'administració local com l'administració més propera al ciutadà, que és el que nosaltres defensem com a municipalistes. És una llei que clarifica i simplifica les competències municipals per evitar duplicitats, per optimitzar recursos, per estalviar costos i garantir el seu finançament. Des de l'equip de govern han recordat al PP que el ple del mes de desembre ja es va proposar crear una comissió per estudiar l'impacte que poden tenir els canvis en l'organització municipal i per informar els partits polítics de les conseqüències.
Doncs un ple que ha comptat també amb la intervenció de la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública de Terrassa. L'entitat considera que el servei sanitari està patint un greu deteriorament. Davant d'això, l'Ajuntament de la ciutat s'ha compromès a demanar una reunió amb els responsables de la Generalitat. La Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública a Terrassa ha intervingut aquest dijous en el ple municipal per reclamar a l'Ajuntament el seu posicionament davant del que han qualificat d'un greu deteriorament del servei. L'associació ha denunciat les repercussions que està tenint, ha demanat que es publiquin les llistes d'espera i quins són els serveis d'urgències existents en les diferents especialitats, així com el número d'ambulàncies disponibles. A més, ha reclamat justícia davant dels casos de presumpta mala praxis d'un facultatiu de mútua. Com a treballadores i usuaris hem assumit que, ja que la problemàtica no és individual, la resposta tampoc pot ser-ho. Per això, cada dia som més els que defensem la sanitat pública col·lectivament, amb xerrades i mobilitzacions, venint aquí, al ple, però sempre amb els peus al carrer. No es tracta sols de denunciar víctimes, sinó de, també d'assenyalar els culpables. I com a part implicada, volem que l'Ajuntament assumeixi la responsabilitat que li correspon davant de tota aquesta situació. L'Ajuntament de Terrassa els ha respost que demanarà mantenir una reunió urgent amb el conseller de Sanitat per aconseguir tota aquesta informació i exigir-li més recursos. En els darrers temps estem tenint coneixement per part de la Plataforma en Defensa de la Sanitat, per part d'entitats socials, així com per algunes notícies aparegudes en els mitjans de comunicació de diversos fets que ens preocupen. Un exemple són les denúncies fetes per pacients en relació a les derivacions cap a la sanitat privada per part d'un facultatiu del Servei Català de la Salut de la Mútua de Terrassa, el col·lapse del servei d'urgències de l'Hospital Universitari i l'increment de les llistes d'espera, etc. Fets que fan que l'equip de govern, amb el seu alcalde al capdavant, demani properament una reunió amb caràcter urgent al conseller de Sanitat de la Generalitat de Catalunya. La responsable de Salut a la ciutat ha insistit en la defensa d'una sanitat pública de qualitat que sempre ha fet l'Ajuntament i la seva oposició frontal a les retallades en aquest àmbit. Canviem de tema i els expliquem ara que els Mossos d'Esquadra han desarticulat un grup implicat en 92 robatoris a la província de Barcelona. D'aquests, 61 s'haurien comès al Vallès. I és que en només 3 mesos el grup hauria entrat a diverses cases per tal d'emportar-se sobretot diners, joies i també material electrònic. L'operació ha permès la detenció de 2 persones d'origen albanès. Els Mossos d'Esquadra busquen encara una tercera persona. Unes altres 2, que també estan implicades i que feien de xofers, han quedat en llibertat amb càrrecs després d'aquesta operació. I com cada dia, temps ara per fer un repàs al més destacat de l'actualitat esportiva, una actualitat que ens porta i ens acosta, com és habitual, al nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Hola, Òscar. Avui em sembla que en futbol, per 2 motius força diferents. Primer, perquè fem la prèvia habitual del Terrassa, que cap de setmana juga contra el CUE. Sí, contra la Gramenet. Una altra prova de foc per l'equip i també per l'entrenador. Evidentment. I parlem també de la Vicky Losada, aquesta garenca puntera en futbol femení i que deixa el Futbol Club Barcelona. Sí, no és habitual que se'n faci ressò, malauradament, del futbol femení, d'això en volem parlar i per això hem volgut obrir avui els esports de la Vicky Losada, perquè és la nostra gran representant, recordem que també en el Barça hi ha la Marta Corredera, també terrassenca, però la Vicky Losada, com se sol dir, se'n va fer les Amèriques, una miqueta. Vull dir que... Anem a parlar de la Vicky Losada, que als seus 23 anys, que complirà la setmana vinent, doncs bé, la garenca fa les maletes per marxar a Amèrica. Ho farà a les files del Western New York Flash, campió de la Lliga Nord-Americana la temporada passada. La terrassenca marxa amb molta il·lusió, però també una miqueta penada per deixar el Futbol Club Barcelona. Vicky Losada acaba de donar un pas molt important en la seva carrera esportiva. La jugadora garenca del Futbol Club Barcelona ha fitxat pel Western New York Flash nord-americà. L'acord és per a les properes 2 temporades, en la que és considerada una de les millors lligues del món. Sens dubte, el millor regal d'aniversari per a la terrassenca, que el proper dimecres farà 23 anys. A mí me pilla por sorpresa porque no imaginaba nada, ¿no? Pero bueno, creo que la decisión más honesta era ir allí para seguir creciendo y bueno, por otra parte, pues voy allí no solo futbolísticamente, sino para labrar mi futuro, porque un idioma, venirme con un inglés y la experiencia
de ir allí y vivir con otra cultura y compartir con otra gente, yo creo que va a hacer que crezca no como persona, sino como un futuro próspero para mí. Losada s'incorporarà amb el seu nou equip el 17 de març, després de disputar el seu últim partit amb el Barça al Camp del Llevant. La Lliga Nord-Americana és de només 6 mesos. L'acord contempla, doncs, una segona temporada a partir del març del 2015. La garenca no descarta tornar al Barça quan acabi aquest primer any. En un principio yo si vuelvo a España está claro que vuelvo al Barça. El Barça para mí es como mi casa, yo llevo muchos años allí, he vivido momentos muy malos y ahora estamos en un momento muy dulce. Y yo estoy muy ilusionada por irme fuera, pero también me voy con mucha pena porque el Barça ha dado mucho por mí y yo por ellos también. Y bueno, espero que no sea un adiós, sino un hasta luego. El Western New York, que té seu a la ciutat de Buffalo, va quedar campió de la Elite Championship, la primera divisió nord-americana, la temporada passada. L'actual capitana del Barça jugarà al costat d'Abby Wambach, finalista de la Pilota d'Or aquest any, en una lliga totalment professionalitzada. Los campos son increíbles, todos de césped natural, 15.000, 20.000 personas y la gente allí, hay sponsorizaciones, o sea que aquello es como aquí el fútbol masculino, el fútbol femenino. Vicky Losada porta 8 anys a la màxima categoria del futbol femení espanyol, 7 d'elles amb el Barça, amb qui ha guanyat dues lligues i dues copes de la reina. Internacional amb la selecció espanyola amb 19 anys. Aquest any ha disputat l'Eurocopa amb l'absoluta. Per la seva banda, el Terrassa Futbol Club està obligat a guanyar diumenge l'últim classificat, la Gramenet. De res haurà servit la victòria amb el Sant Feliuenc si els terrassencs no s'emporten els 3 punts. A més, recordem que la continuïtat de Miqui Carrillo està en joc. Com a partit trampa, així ha qualificat el tècnic del Terrassa, Miqui Carrillo, el partit de diumenge al camp de l'últim classificat, la Gramenet. El conjunt de Santa Coloma només té 10 punts i té peu i mig a la primera catalana, després de sumar 8 derrotes seguides. La salvació la tenen ara mateix a 17 punts. Per aquesta raó, Carrillo, durant tota la setmana, s'ha encarregat de mantenir en tensió la plantilla i amb els 5 sentits ben alerta, perquè una ensopegada podria ser molt perjudicial per a les aspiracions de jugar al play-off. Per mi és un partit complicat, és l'últim, però no em refio de res, i hem de intentar competir bé el rival i tornar a guanyar, que és el que hem de fer cada setmana. És un equip que baixarà segur, que porta 10 punts, és impossible que faci 30, 31 punts o 33 punts la segona volta, però pot donar un susto als altres. La primera volta va guanyar el camp del Cornellà, va guanyar el camp del Gavà. Són camps que són punts que potser el Cornellà després li fa falta. Són partits que a mi no m'agraden gens pel tema que són complicats, que el rival apreta, que són difícils i hem de lluitar-lo molt. Si pensem que sense anar al 200% guanyem, el futbol avui dia, l'equip que corre, i ells corren molt, no hi ha res fàcil. El que hem de fer és competir a tope i sortir les idees molt clares i des del 95 jugar al màxim nivell, si volem guanyar, si no serà complicat. Per aquest partit, el tècnic del Terrassa no podrà comptar amb Pere Sagarra i Héctor per sanció. El lloc del defensa serà cobert pel jove Àlex Alba, mentre que al mig del camp ubicarà a Juli Serrano. No s'esperen gaire canvi respecte a l'equip que va derrotar diumenge el Sant Feliuenc. El partit contra la Gramenet serà a 11:45 del migdia i serà dirigit per Òscar Carballo Vázquez. Més coses. Aquest cap de setmana reprèn la divisió d'honor femenina d'hoquei herba amb l'inici de la segona fase. En la lluita pel títol, la Gara i l'Atlètic reben el Júnior i la Reial Societat, mentre que per la permanència, el Club Deportiu Terrassa es veurà les cares amb el San Pablo Valdeluz. Després de 2 mesos i mig torna la Lliga d'hoquei herba a la divisió d'honor femenina amb la segona fase de la competició. Aquesta està dividida en 2 grups de 6 equips cadascun, amb els que lluitaran pel títol i els que ho faran per salvar la categoria. Els 3 equips terrassencs comencen el campionat a casa. El grup 1, el Club Egara i l'Atlètic, que inicien la segona fase en 5a i 6a posició, amb 3 i 2 punts respectivament, buscaran en 5 jornades entrar entre els 4 primers que tenen dret a jugar a la Final Four. Les ratllades, a 2 punts del quart, reben el Júnior a partir de 12:45 del migdia. Per la seva banda, les de Can Sales tindran un partit complicat davant de la Reial Societat, enfrontament que tindrà lloc a 11:45 del matí. Emoció, doncs, garantida en aquest grup i també entre els equips que busquen la permanència. És l'objectiu, aquest últim, del Club Deportiu Terrassa, que iniciarà la segona fase en llocs de descens. El conjunt de les Pedritxes és quart amb 4 punts, però a només 2 del tercer, el Sant Pablo Valdeluz, el seu rival diumenge a partir de 12:45 del migdia. Les madrilenyes ocupen ara mateix la plaça de promoció que les obligaria a jugar una eliminatòria contra un equip de primera divisió.
Només els dos primers d'aquest grup tenen garantida la salvació. Comença una interessant segona fase a la Lliga femenina, però també podem qualificar de molt atractiva i emocionant la desena jornada de la masculina. I és que els quatre primers classificats es veuen les cares aquest diumenge. A dos quarts d'una del migdia, l'Atlètic, que ocupa la quarta posició, rep a Can Sales el segon, el Club de Campo. Només dos punts separen tots dos equips. Els de Roger Pallarols estan obligats a sumar la victòria si no volen que el Complutense s'apropi al quart lloc que ocupen ara. Mitja hora més tard, a la una i a Eduardo Dualde, hi haurà l'enfrontament entre el Polo i el Club Egara, és a dir, tercer contra primer respectivament. L'equip de Patricio Quinan buscarà també un triomf que el mantingui una jornada més en solitari al capdavant de la classificació. Recordem que tots dos partits són claus perquè els punts s'arrosseguen a la segona fase de la Lliga. Acabem amb un apunt de waterpolo perquè aquest divendres s'ha donat a conèixer la convocatòria dels 13 jugadors que disputaran demà a Mataró el partit classificatori per l'europeu entre la selecció espanyola absoluta i Ucraïna i, com era de preveure, Òscar, finalment Iñaki Aguilar, el porter del Club Natació Terrassa, serà el porter titular. Un partit a tràmit perquè la selecció espanyola va guanyar 5-17 a Ucraïna. Vull dir que el partit de tornada serà molt més relaxat. Déu-n'hi-do. Sort igualment i un habitual també en les llistes del seleccionador nacional. I tant, i tant. Joan, moltíssimes gràcies. Bon cap de setmana, bon Carnestoltes. Igualment. I fins dilluns. Fins dilluns, adéu. Avui s'ha presentat la primera exposició virtual de la nostra ciutat. I és que fins ara la mostra Terrassa Inspira es podia visitar físicament al Castell Cartoixa de Vallparadís. Ara també es podrà consultar a través d'internet. Terrassa utilitza per primera vegada internet per difondre el patrimoni de la ciutat. Ho fa amb la versió virtual de l'exposició Terrassa Inspira, que des de l'any passat s'ha pogut veure al Castell Cartoixa de forma presencial i que ara també es podrà consultar a través de la xarxa. A la visita virtual s'hi accedeix a través de la web de l'Ajuntament de Terrassa. L'aplicació de les noves tecnologies ofereix nous avantatges per consultar les més de 60 obres del segle XX i XXI inspirades en diferents indrets de la ciutat. Cada quadre es pot veure en alta definició, podent apreciar els detalls. Vull dir que fins i tot la qualitat de visió de les obres artístiques és important amb la virtual, cosa que de vegades doncs, amb la presencial doncs depèn de com et situes i de quina manera ho veus, potser no ho és tanta. La fotografia s'acompanya d'una fitxa tècnica, dades de l'autor i obres relacionades. La principal novetat és un mapa de Terrassa on hi ha assenyalats tots els indrets que estan representats a l'exposició. L'objectiu final és que l'exposició adquireixi una nova dimensió. Primer, aconseguint que aquelles persones que no poden assistir-hi per diferents motius tinguin accés també a aquest coneixement, a aquest esdeveniment patrimonial expositiu, i d'altres també doncs, que hi hagi una font permanent d'exposició a les xarxes. És a dir, tot allò que és una exposició temporal doncs, que tingui una continuïtat en el temps. L'exposició virtual, a més, compta amb dues opcions de descàrrega, el mapa i el catàleg en PDF. La idea de l'Ajuntament és que totes les exposicions permanents de llarga durada, un cop s'acabin, es converteixin en virtuals. D'altra banda, la Junta del Centre Aragonès de Terrassa celebra el seu centenari. Avui han presentat el programa d'actes a l'alcalde Jordi Ballart i el regidor de Cultura, Amadeu Aguado, han rebut els membres de l'entitat a l'Ajuntament de la ciutat. Els actes començaran el proper 8 de març amb una ronda jotera pel centre de Terrassa. L'endemà, al matí, hi ha prevista la presentació oficial del centenari i el dia 15 es farà la missa baturra a la catedral del Sant Esperí. A més, el teatre principal acollirà un festival de jota aragonesa entre moltes altres activitats. I arriba una nova funció del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. Aquest diumenge es podrà veure Caràcters de Txékhov, una obra interpretada pel grup de l'Anoia Caràcters Teatre, un muntatge basat en obres del dramaturg rus. Els seus relats, personatges i les seves maneres de fer i de sentir són els principals protagonistes. Un cop més, la cita serà diumenge a les 6 de la tarda a la Sala Crespi.
Deixem el teatre perquè aquest dissabte arriba la gran rua de Carnestoltes. La desfilada començarà a 6:45 de la tarda a l'estació del Nord i diumenge, a partir de les 12 del migdia, serà el torn de la rua infantil a la Rambla d'Ègara. Tot a punt per la rua del Carnestoltes, que aquest dissabte, a partir de 6:45, recorrerà diversos carrers al centre de la ciutat amb sortida a l'estació del Nord per acabar al Parc dels Catalans. Prop de 4.000 persones participaran a la rua repartides en 38 comparses. El grup Els Planassencs d'I-19 de Viladecavalls, guanyador del concurs de l'any passat, encapçalarà la comitiva amb la comparsa oficial, inspirada en una de les frases més cèlebres de l'últim any. Es titula Relaxing Cup of Café and Sushi i estarà presidida per la reina del Carnestoltes, Anita Botel. La lectura del pregó del Carnestoltes anirà a càrrec de Jito Montoya, Cantando Jito i Extriki Town. A la nit hi haurà el sopar de comparses, el recinte firal, exclusiu per a les comparses participants, prèvia inscripció. I a partir de mitjanit, també al recinte firal es farà el ball de màscares. Al descans del ball hi haurà l'entrega de premis a les millors comparses de la rua. Diumenge serà el torn de la rua infantil a partir de 12:45 del matí amb sortida de la Rambla de Gara cantonada amb Pau Claris. La rua acabarà a la plaça Nova, on a partir d'un quart d'una del migdia hi haurà la festa infantil. Actuarà el grup Un parell de nassos. A la mitja part es farà el lliurament dels premis i es llegirà el pregó, en aquest cas, de l'Esplai de Canaurell. I com sempre, Canal Terrassa Vallès els oferirà una programació especial perquè no es perdin cap detall del Carnestoltes. Ho farem amb dos amplis resums de les rues del cap de setmana. La de dissabte la podran reviure diumenge a les 8 i a les 11 del matí i també a les 4 i a les 7 de la tarda. Un programa conduït per Toni Bernabé. El resum de la rua infantil, amb els comentaris de Pep Tormos, el podran veure també diumenge a 6:15 de la tarda i a 9:15 del vespre. A més, també es podrà visionar a 10:45 de la nit. Però l'esperit del Carnestoltes ja es comença a sentir a la nostra ciutat. Aquest divendres, moltes escoles han sortit al carrer amb disfresses elaborades pels alumnes. Molts botiguers i paradistes